Ja veureu que és un tema obert com tots els altres, no? Però hi ha algunes coses que sí que podem saber i són les que intentaré explicar. Però començaré amb un univers més senzill, d'acord? Atacarem el problema des d'un punt de vista molt més senzill. Algú no ha jugat mai a això? Algú no sap què és això? Cal que ho expliqui, no, oi? Això és el Pac-Man, no? Crec que tots hem jugat a això. Doncs anem a plantejar-nos totes les preguntes que ens podríem fer sobre la geometria de l'univers, la forma de l'univers, però les plantegem aquí. Aquest és un univers de dues dimensions. Té la X, té la Y. El Pac-Man es pot moure en horitzontal, es pot moure en vertical. Perfecte. Doncs aquest joc té una peculiaritat, que és que quan el Pac-Man surt per un dels límits del seu univers, arriba al final i arriba al... Puc fer servir el punter? Arriba aquí, en aquest límit d'aquí, doncs apareix a l'altra banda. Per tant, podríem imaginar que l'univers del Pac-Man té aquesta forma. És un univers amb unes condicions periòdiques, d'acord? I que sembla que no té frontera. Llavors, aquí us llanço una pregunta. Creieu que aquest univers és finit o és infinit? Aviam, per exemple, que aixequi la mà els que creieu que és infinit. Infinit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Vale. I la resta creieu que és finit? Sí? Aquest univers és finit, d'acord? Són 3 universos. No, és un univers, d'acord? És un univers. El Pac-Man viu en una pantalla. D'aquella pantalla no surts, és aquella pantalla. Això és el seu univers, ell pot viure allà, d'acord? És un univers finit, per què? Perquè si el Pac-Man es menja tots aquests quesitos o migajas de pan o el que sigui, un cop se les ha menjat totes, vol dir que ha recorregut tots els punts de l'univers, ja ho ha visitat tot, ja no li queda més on visitar. Té uns metres quadrats concrets, això. Una altra cosa diferent és que un cop arribis a l'extrem de l'univers no et trobis una frontera i que puguis tornar-lo a recórrer, que tingui aquesta periodicitat, d'acord? Però és un univers finit, en aquest cas. Una altra pregunta que ens podem fer aquí és on està el centre d'aquest univers? I des del nostre punt de vista de jugar aquest joc, que comencem amb la pantalla així, tenim un biaix i diríem, el centre de l'univers està aquí. Però si sabem que les condicions d'aquest univers són aquestes, jo us puc argumentar que també podríem posar el centre d'aquest univers aquí. És igualment de vàlid. Per tant, aquí veiem que l'elecció d'un centre, en aquest cas, és totalment arbitrari. De fet, aquí he fet un crop i la pantalla del Pac-Man podia ser aquesta. Hi ha el mateix contingut, hi ha la mateixa informació en els dos. En els dos casos, el que hem canviat és el nostre punt de vista, el nostre sistema de referència a partir del qual medim cap a la dreta o cap a l'esquerra. Aquí té una peculiaritat que aquí hi haurien més túnels d'aquests que pots travessar d'un lloc a l'altre, però és que en realitat aquests túnels són una ficció. Aquests túnels no existeixen. El Pac-Man no els percebria, aquests túnels. El Pac-Man aniria contínuament donant voltes, d'acord? Com, en aquest cas d'aquí, crec que és més fàcil per tots per entendre, perquè això ens recorda a la Terra, a la superfície de la Terra, i és un cas bastant semblant. Ara aquí, els que heu dit que l'univers anterior era infinit, suposo que aquí tots coincidireu que això es veu molt clarament que és un univers finit, d'acord? Perquè si teniu molt temps i moltes ganes podríeu arribar a recórrer tots els llocs del planeta Terra, és finit. De nou, aquí tampoc hi ha fronteres. Igual que la superfície de la Terra, tenim unes fronteres artificials, polítiques, el que vulguem, però en realitat és una superfície que per si sola podem donar tantes voltes com volem. Però aquest univers respecte a l'anterior té algunes diferències. Llavors, la primera pregunta que us llanço, que també aquí segur que hi haurà diferència d'opinions, és si l'univers anterior tenia 2 dimensions, quantes dimensions té a nivell d'espai? Quantes dimensions espacials té aquest univers? 2, 3, 4 no ho diu ningú, evidentment. 2, 3, aquí hi ha un debat. Són 2 dimensions, d'acord? Nosaltres ho estem veient un univers que té 2 dimensions en una projecció en 3D, d'acord? Així com quan agafeu un plànol de la Terra i dius, on viatjaré aquest estiu? Doncs mira, Indonèsia, i és un plànol que és un full de paper, però la Terra no és un full de paper, però tenim 2 dimensions, tenim la longitud i tenim la latitud. I si jo et dono aquestes 2 coordenades, t'estic donant un punt en un espai, no necessito cap més coordenada. Per tant, això són 2 dimensions que estan representades en una representació 3D. Però
però és un simple fet de la representació. Al Pac-Man, penseu un moment, al Pac-Man li seria molt difícil arribar a entendre que està en un món que es pot representar en 3 dimensions. Ell què percebria? Ell percebria, bueno, puc anar endavant, enrere, puc anar cap a la dreta o cap a l'esquerra, d'acord? El nostre món és tridimensional, evidentment. Nosaltres, jo em puc anar a la dreta, a l'esquerra, endavant i avall, però també jo puc saltar. El Pac-Man no pot saltar. El món del Pac-Man no pot ni saltar ni pot anar avall. Per tant, té 2 dimensions. També, de nou, nosaltres tenim un punt de vista. És la segona slide. I l'altra pregunta, és que ara no sé si... Vale, sí, exacte. L'altra pregunta que volia fer és, a diferència de l'altre món que semblava pla, aquest univers té curvatura, d'acord? Aquest univers no és pla. I nosaltres això ho tenim bastant assumit. Hi havia aquí, i ja encara aquí no ho té assumit, d'acord? Però jo els entenc, tampoc els critico. Els d'avui sí, però els de fa uns anys, jo m'imagino que tu, si tu mires al teu voltant, no tens cap indici que hi hagi una certa curvatura. Dius, aviam, jo ho veig tot bastant pla, jo tinc llibertat de moure'm. Llavors, en un entorn local, d'acord? En un entorn local, aquest univers fins a cert punt també és pla i el punt de vista que tindria el Pac-Man podria ser que ell pensés que l'univers és pla. Després veureu, hi ha una cosa interessant, que no ens cal sortir a una tercera dimensió per veure que hi ha una curvatura. Això vindrà després. Hi ha una manera pròpia de nosaltres, estant dintre del nostre propi univers, moure'ns de certa manera que deduïm que aquest univers té curvatura. I això ho podem fer en 2D i ho podrem mapejar també fer-ho en 3D. Per tant, ens hem fet diverses preguntes, i moltes estan relacionades amb la geometria. Us presento el pare de la geometria, el senyor Euclides, que ja es començava a fer aquestes preguntes. Euclides el que va fer va dir tot això dels triangles, els pentàgons, totes aquestes construccions geomètriques, el teorema de Pitàgores, tot el que puguem deduir i construir a partir d'una geometria, quins són els elements bàsics que ho descriuen. I va fer uns postulats que són fonamentals. Són uns postulats que no es poden derivar de res més, que són assumpcions, són principis bàsics a partir del qual tota la geometria es construeix a partir d'això. I en va fer 5 de postulats. I fixeu-vos lo fonamental que són coses bastant abstractes i tan fonamentals com, per exemple, el primer postulat diu en un espai, entre 2 punts, existeix una sola línia, no vull dir recta, existeix una sola línia, exacte, un sol camí que és el més curt. Tots els altres camins sempre o tardaràs més temps o recorreràs més espai, d'acord? I és tan fundamental com això. Aquest és un concepte bàsic d'una geometria. A partir d'aquí es comencen a construir una geometria. Bé, doncs tots són molt bàsics. Un parla de la congruència dels angles, un parla que un angle de 90 graus és el mateix aquí que és el mateix aquí, hi ha una certa congruència de formes, etc. Però després n'hi ha un que és molt controvertit, que és el 5è postulat d'Euclides, que aquí està representat de 2 formes que són equivalents però són diferents maneres d'explicar-los, que durant molts i molts anys, segles, filòsofs i matemàtics van estar intentant, perquè això és com els enunciats de les preguntes tipus test, que dius, hòstia, no me la sé, però aquesta resposta que és tan llarga deu ser aquesta. I llavors, totes aquests enunciats són molt clars, contundents i es poden fer amb una línia i això és una parrafada. Si coges una recta de tangent a un punt a distància, no sé què, és com molt llarg. Dius, no, això no pot ser tan fonamental una cosa que necessita tanta descripció. Abans el que dèiem al debat, diu 100 persones en contra d'Einstein. Si necessiteu 100 és per alguna cosa. Llavors aquí tots els filòsofs matemàtics es van passar segles i segles intentant demostrar aquest postulat, que és el postulat de les paral·leles, d'acord? És el postulat que diu que, donada una recta, només existeix una altra que passa per un punt extern que sigui paral·lela amb aquesta i que mai es creuaran. D'acord? I llavors es van passar anys i anys intentant utilitzar aquests 4 postulats, derivar aquest. I no ho van aconseguir. I llavors van dir, ostres, doncs llavors vol dir que això és molt fonamental. Però xirriava alguna cosa, i el que xirriava és que hi va haver un moment en el que algú va dir, ostres, però què passa si jo elimino això? Potser això no és necessari per crear una geometria. I si nosaltres eliminem l'obligació de que a una geometria les rectes paral·leles no es puguin creuar mai més, de cop ens apareixen altres geometries. D'acord? Com aquesta. Això és una geometria hiperbòlica
no podem representar-la, us l'he de representar en un dibuix 2D d'una geometria, o sigui, en un dibuix 2D en un pla euclidià, que és un full de paper, d'una geometria que no és plana, que és la hiperbòlica, i això és una representació d'Esker, que en va fer moltes d'aquestes i molt interessants, però una altra, que tampoc és euclidiana, és aquesta. És la superfície d'una esfera. Una esfera és un element 3D, però la superfície de l'esfera, el món del Pac-Man que us he dit abans, que és un univers de dues dimensions, és un espai de dues dimensions, si us hi fixeu, podem definir rectes paral·leles, podem definir angles de 90 graus i veurem que aquestes rectes no són paral·leles però es creuen. I a més, si sumem això, això suposo que ho sabeu, és un teorema de geometria bàsica, que és la suma dels angles d'un triangle ha de sumar 180 graus en la geometria euclídea. Però en una geometria que no és euclídea es pot definir el concepte de triangle, es pot definir el concepte de la recta més curta que uneix dos punts i de cop el triangle no té per què sumar 180 graus. Llavors, perquè veieu que no us estic venent la moto i per ser una mica fer-ho com molt a poc, anem a fer com aquest experiment pas a pas. Ens quedem un dia dos col·legues aquí en un punt i diem, vinga, tu caminaràs cap a l'oest durant un dia i jo caminaré cap a l'est durant un dia. Quan hagi passat un dia, d'acord? No cal que vagi allà. Parem i en aquell moment girem 90 graus i per fer-ho exacte ens portarem un regle, un escaire i un cartabó, ho posarem al terra i direm, vale, 90 graus, pumba, vale, tu també, 90 graus, pam. Per tant, enfocarem a una direcció que estava a 90 graus respecte a la que estàvem seguint nosaltres. Per tant, jo us pregunto, aquestes rectes són paral·leles? Home, si nosaltres seguíem una línia, jo faig 90 graus i tu seguis una línia i fas 90 graus, són dues rectes paral·leles. I ara us dic, vinga, va, ara tirem. Tirem en aquest nostre univers i anem caminant, aviam què passa. Tinc el costum d'anar passant els slides allà. Caminem i què passa? Que ens trobem allà dalt i això, poder ara no us sorprèn molt, però al Pac-Man li sorprendria. O la persona que no hagués vist aquest punt de vista exterior li podria arribar a sorprendre. Si no teníem aquest coneixement, diríem, però què ha passat aquí? Jo he seguit una línia recta, tu també, però eren paral·leles, llavors com pot ser? I tornem a fer, torno a insistir en la idea, fixeu-vos el que està passant. Està passant que aquestes dues persones, a mesura que estan avançant, sembla que hi hagi com una força que les està intentant unir, que les està intentant acostar. I ara vosaltres em direu, home, em direu, no, això que estàs dient tu ara, que sembla que hi hagi una força, em direu, no és una força això, això és geometria. I us diré, teniu raó. I hi ha un tio que va dir, mira, hi ha una poma que cau. I va dir, això és una força. I llavors n'hi va haver un altre que va dir, no és una força, és geometria. D'acord? Aquest és el concepte que us vull explicar. Llavors, és exactament el mateix. O sigui, he fet una metàfora, però el concepte és exactament el mateix. El que nosaltres podem percebre com una força no té per què ser una força. Pot ser geometria. I ara és del que anem a parlar. Anem a parlar de geometria, d'acord? I anem a parlar del nostre univers, anem a sortir-nos del món del Pac-Man. Anem a parlar del nostre univers, que és una mica més complicat. Per començar, quantes dimensions hi ha en el nostre univers? Espacials 3, després sumem-hi el temps 4, ningú ha dit 11? Algú? 11, algú? No està demostrat, però hi ha teories de supercordes, d'això no en tinc ni idea, però sé que hi ha teories que parlen que hi ha unes dimensions que no podem veure, que estan allà perquè els hi quadri la seva teoria. Quan ens puguin fer algun experiment on tingui sentit, llavors ens ho creurem. De moment treballarem amb aquestes 4. Llavors, nosaltres, un esdeveniment, el concepte d'esdeveniment no és només una conferència, una xerrada. Un esdeveniment és, aquesta xerrada, per exemple, necessita ser etiquetada amb 4 coordenades. Per això tenim 4 dimensions. Per exemple, la xerrada que estic donant jo, necessitàveu saber la latitud, la longitud, l'altura sobre el nivell del mar, perquè potser esteu al pis de dalt o esteu al pis de baix, sabeu tenir les 3 coordenades i necessiteu saber el dia i l'hora. Però un altre esdeveniment pot ser el moment en què aquesta pilota tocarà aquí al terra. Això es definirà per una posició i per un temps. Tot això són esdeveniments. Necessitem aquestes 4 coordenades. Què més necessitem?
necessitem posar-nos d'acord en un fus horari, a les 4:30 però en Canàries, i necessitem posar-nos d'acord en com medim això. Necessitem un sistema de referència. Saúl, t'agafo el relleu, d'acord? I repasso molt breument això d'aquí, que és una cosa que també és supercontraintuitiva. Anem a jugar als dardos i ho fem a dintre d'un tren, que no és gens perillós. I aquesta persona llença un dard i aquí n'hi ha un de vermell a mig camí que veu passar el dard a 10 metres per segon. I després hi ha una persona de blau que està fora i que està veient com el tren està marxant també a 10 metres per segon i, clar, ell veu el dard passar a 20 metres per segon. Clar, això està molt bé i això són les transformacions que ens ha dit el Saúl, les transformacions de Galileu. Aquí el problema està quan ho fem com amb el punter làser, ho fem amb llum, ja l'he posat al revés, que el de dintre diria, mira, doncs jo l'he medit a 300.000 km per segon, que el de fora aquí semblaria, amb la mateixa lògica, que el mediria a 300.000 km per segon més 10 metres per segon, que és molt poquet, però aniria una mica més ràpid. Bueno, ja sabeu quina és la resposta d'això, i com se soluciona això, tan simple o tan complicat com assumir que el rellotge de la persona d'aquí i el rellotge de la persona d'aquí no comptabilitzen igual el temps i, per tant, de tal manera, és aquesta diferència, de tal manera que els dos acabaran coincidint en què la velocitat de la llum és 300.000 km per segon. D'acord? Bé, i això és incòmode, de nou. Ens agradaria molt, als físics i a tots, establir un sistema de referència. Establir un sistema de referència absolut. Un sistema de referència que no depengués de l'observador, que poguéssim fer tota la física, descriure-la des d'un punt. Anem a determinar on està el quilòmetre zero, i si cal que estigui a Madrid, doncs que estigui a Madrid, però anem a fixar un punt. I anem a fixar una hora també, d'acord? I que tothom, tot es pugui descriure a través d'un temps concret i d'un punt de referència concret. Llavors, quin agafem? El vermell o el blau? Quin agafaríeu? Anem a buscar un, anem a buscar si en podem agafar un. Clar, el Saúl ens ha dit que això, que quan hi ha una certa velocitat relativa, els rellotges comencen a comptar de forma diferent. D'alguna manera li podríem donar la culpa al que té velocitat, al que s'està movent. Llavors, aquí diríem, anem a agafar el d'aquest tio que sembla que està parat. Clar, sembla que està parat, però el Sol diu, tu molt parat no estàs, vull dir, en un any dones una volta sencera, vull dir, llavors, tens raó, llavors hauríem de posar el sistema de referència en el Sol, però ja veureu què passa, que el Sol també s'està movent, tenim la nostra galàxia, la Via Làctia, de fet nosaltres estem aquí a la perifèria, i estaria bé centrar aquest quilòmetre zero aquí i medir un temps que ens fos dictat per un punt que estigués parat, que no tingués almenys aquest efecte del fet que s'està movent, hem de fer una correcció. Però de nou, si mireu al cel i veieu estrelles, veureu amb uns petits prismàtics o amb un telescopi amateur es pot arribar a veure l'Andròmeda, que és una galàxia, és una altra galàxia, tot l'altre que veiem les estrelles són del nostre sistema, de la Via Làctia, però podem veure un element que és extragalàctic, que és Andròmeda, i estem veient que Andròmeda s'acosta cap a nosaltres i xocarà d'aquí 4.000 milions d'anys. Però, de nou, no podem saber si és Andròmeda la que s'està apropant a nosaltres o som nosaltres o som els dos. Per tant, ja veieu que això d'establir un sistema de referència absolut no és possible. I si no, anirem a buscar exemples una mica més mundanos i us volia preguntar si mai us heu trobat en aquesta situació, que esteu en un tren o esteu en un bus, esperant, llegint, mirant el mòbil i de cop es comença a moure a l'escena i dius, mira, ja arrenquem, que bé, ja arrenca el tren, i de cop dius, ai no, però si és l'altre que s'està movent. I aquí al cap et fa un moment de, ui, que tonto, no? No, però és que això justament és el que us estem explicant, és que és indiferent qui s'estigui movent, d'acord? És una cosa que no és que... L'efecte és exactament el mateix, sempre que no hi hagin acceleracions, d'acord? Sempre que hi hagi una velocitat constant. I per últim, aquí us he de dir que ara això us sonarà a el que us ha explicat el Saúl, us torno a introduir el Pere, però a favor meu diré que jo li vaig passar un escrit, mira, vaig a parlar d'això, i ell m'ho va copiar. M'ho vas copiar. Per tant, ho sento molt, estava en part del meu discurs. Bé,
Vale, a mi sempre m'agrada, aquests conceptes que són tan complicats, com més simples els puguem pensar, millor. Anem a fer-ho el més simple possible. Anem a pensar en un univers on només hi ha una persona, vale? I aquesta persona es diu Pere, vale? I de nou està molt avorrit i no passa massa cosa, no? Està allà esperant, però de cop un dia diu, ostres, què coi? Veu alguna cosa lluny, no? I de cop, pum, apareix en Pau, no? A una velocitat i diu, ei, Pau, on vas? El Pau li diu, on vas tu? No? Perquè el Pau també estava sol, allà esperant, i no s'estava movent, teòricament, perquè no tenia res amb el qual relacionar el seu moviment. I de cop veu el Pere passar, no? A més, quan es creuen, es demanen l'hora, i ni amb l'hora es posen d'acord, perquè un porta un Rolex i l'altre porta un Casio, no? I el Pere li diu, tio, compra't un rellotge millor, tio. I el Pau li diu, clarament tens el rellotge desajustat, no? Llavors, qui té raó aquí? Quin és el rellotge bo? Quin és el que s'està movent? Es mouen els dos? No es mou cap? La conclusió és, i espero ja haver-vos convençut després de tots aquests exemples, no existeix un sistema de referència absolut ni preferent, d'acord? No hi ha un temps que sigui el vàlid, tots són vàlids, d'acord? Simplement depèn de l'observador i no hi ha manera de que nosaltres trobem un... No hi ha res que estigui parat, també ho podríem dir així, d'acord? Ara bé, tot això comença a fallar, els sistemes de referència que no ens agraden són els que tenen acceleracions, d'acord? Això comença a fallar quan posem l'acceleració. Fixeu-vos una cosa, la velocitat, crec que abans ho has dit tu, Saúl, la velocitat no es pot medir per si sola. La velocitat no és una propietat que jo pugui medir, direu, què m'està dient aquest tio que la velocitat no es pot medir, m'està ensenyant una foto d'un compte de quilòmetres d'una bici, d'acord? Què fa la bici per medir la velocitat, no? Mira quantes voltes està donant la roda respecte al terra, per tant, està fent relatiu a alguna cosa, però la velocitat per si sola no es pot medir. El que sí que es pot medir, i no necessites relacionar-ho amb res més, és l'acceleració. L'acceleració és una cosa que sí que podem medir. I abans de fer aquesta pregunta, vull fer com una petita demostració. La pregunta que ens farem és això, és quina acceleració rebrà o notarà aquest coet un cop ja ve d'una missió espacial i diu, ara ja no gasto més fuel perquè ja estic arribant a la Terra i la gravetat de la Terra ja em tibarà, ja acceleraré i ja cauré. I ens hem de preguntar què marcaria l'acceleròmetre. Però per fer-ho anem a fer un petit experiment casolà, que teniu un mòbil, ho faré jo, que és fer caure aquest mòbil, deixaré caure aquest mòbil. No us preocupeu, em vaig comprar un iPhone la setmana passada, per tant aquest mòbil si es trenca, de fet poder serà inclús bo que passi. Ho faré en directe, no veureu res, ho vaig fer ahir a casa i us ensenyaré els resultats de la pantalla, perquè aquí no veureu res. Llavors el mòbil, quan el moveu, s'us gira la pantalla perquè té un petit sensor, que és un acceleròmetre que detecta l'acceleració a la qual està sotmesa, d'acord? Per tant, ara ho posaré vertical, no va molt bé, es calibri una mica, i m'està donant tres mesures, m'està donant en X, en Y i en Z. No ho veieu, crec que no ho veieu, però les barres de dalt i la de baix estan al 0, però la barra del mig, que és la Y, està a menys 9,8. Està detectant l'acceleració de la gravetat. I ara el que faré, no sé si puc fer això amb el micro i tot plegat, crec que deixaré el micro un moment, el deixaré caure i intentaré agafar-lo abans de no fer un esperpent aquí i mirarem què passa amb aquesta mesura de l'acceleració. Si jo li dono acceleració, això canvia, però ara està més o menys constant a 9,8, 9,8, bastant bé. Anem a provar-ho. Esperarem que s'equilibri una mica. Ara. Molt bé. Aquí... No estava preparat per aplaudiments en aquest moment, però els agraeixo. Llavors, no sé què esteu aplaudint perquè no es veu res. Ara us ensenyaré el que es veu. Per això vaig pensar que com ho faré això, llavors vaig fer uns pantallazos i us ensenyo aquí. Així és com està el mòbil a menys 9,8, en aquest cas en la Z perquè el devia posar pla en vez d'així. Aquí està detectant l'acceleració de la gravetat i aquí és quan ha caigut. Aquí és el moment en què passa de notar acceleració a caure i mentre està caient, ara ampliarem això,
veieu que el valor és 0. Després aquí és quan l'entomo amb la mà, i quan l'entomo amb la mà torna a haver-hi aquesta força que li dona una acceleració i hi ha un petit rebot i es torna a estabilitzar a 9,8. Anem a fer un zoom d'això. I això és aquí està el tema, que aquest acceleròmetre, quan està parat, ens marca una acceleració. Però quan jo deixo caure aquest mòbil, mentre el mòbil està caient, que són molt pocs segons, no ens sap dir si té cap acceleració. D'acord? Ens marca un 0. Per tant, i això comença a ser és una mica... Bueno, no sé si a vosaltres us estranya, això. A mi, el primer cop que vaig veure això, em va estranyar. Llavors dic, però si està caient, està accelerant. De fet, està accelerant. Respecte a nosaltres, cada cop anirà més ràpid. Com és que l'acceleròmetre marca 0, si està accelerant? Bé, doncs aquesta era la resposta, és que l'acceleròmetre d'un coet caient en caiguda lliure cap a la Terra marcaria 0, tot i que estaria anant cada cop més ràpid. Tranquils que li donarem 3 voltes a això i ho entendreu. Abans de... Un exemple que ens ajudarà a entendre una mica això és això, què pesa més, 1 quilo de palla o 1 quilo de ferro? No us faré aquesta pregunta, sinó us faré una altra, que és la de si jo deixo anar... No tinc un full de paper aquí, sí que tinc un full de paper. He de deixar el micro perquè són experiments una mica manuals. Si jo deixo anar aquesta pilota i deixo anar aquest full de paper, què arribarà abans al terra? Algú diu igual? Doncs no arriben igual, d'acord? No arriben igual, per què? Perquè hi ha aire, per això quan fa calor ens ventem i notem una substància, que és l'aire, però és un tema purament d'aerodinàmica. Espero que aquest paper no fos important. Si intentem imitar la mateixa aerodinàmica o que no hi hagi molta afectació de l'aerodinàmica, segur que no arribaran exactament igual, però s'acostarà molt més del que tenien abans. Llavors els deixo anar i pràcticament cauen igual. Hòstia, el nivell és... Aplaudiu per coses una mica bàsiques, però gràcies. Llavors, l'interessant seria fer això en un lloc, que és el vídeo que us posaré ara, que és un antic reactor nuclear que va deixar de ser en desús i es va fer una càmera al buit i es va conduir aquest experiment on es va deixar una bola de bitlles i una ploma i es van deixar caure i, evidentment, el resultat us el podeu esperar, però són resultats d'aquests que no saps si o no sorprendre't gens o sorprendre't molt, d'acord? És com entremig no. I aquí veieu que aquí al buit no hi ha aire, d'acord? La gravetat hi és i estan baixant perfectament igual. I, de fet, ara arribaran al terra perfectament igual. Exacte, no hi ha resistència al vent i tal, però el que ens està parlant això és que l'acceleració està actuant de la mateixa manera o la gravetat està actuant de la mateixa manera en un cas que en un altre. Aquest és Brian Cox, és un físic que està molt emocionat de veure aquest moment. I a mi em flipa, no? És com el que deia el Javier, m'excita això, és aquest tipus d'actitud, no? Aquestes coses com... Hi ha un cert tipus d'espècie de persones que aquestes coses ens agraden molt, no? I aquí n'hi ha una altra, aviam si sóc capaç de parar-ho en un... No ho podré parar, però ens fixarem en un moment... Ah, sí que ho puc parar. A mi el que m'agrada d'aquest vídeo, a part que arriben al mateix temps, és que durant aquests moments, si t'ho imagines, és com que estan parats, és com que estan caient, però en realitat no estan sentint res, aquests dos objectes. I mirant el vídeo et dona la sensació quasi que és el fondo el que puja i que és quasi com l'edifici el que està pujant i que ells estan parats d'alguna manera. Bé, aquí hi ha un altre exemple, el vaig a passar ràpid, un altre Brian Greene, també m'agrada molt aquest divulgador, i aquí el que fa és tirar una ampolla que està plena d'aigua i per la pressió el líquid sobreeixeix, però en el moment en què la deixa anar, aquesta pressió d'aigua desapareix i mentre es cau no surt el líquid. I a mi això, no sé si vosaltres us ho recorda, és com aquelles imatges de l'estació espacial quan estan els astronautes intentant beure aigua, que tenim allà una bombolla d'aigua que es queda allà com flotant, és semblant. I és justament això el que us vull convèncer ara, i això és la base de la relativitat general,
que és el principi d'equivalència, d'acord? I això és el fet de que si poguéssim fer això sense aire, de nou, hem vist que quan hi ha aire aquest experiment no acaba de funcionar bé, però si nosaltres puguem llançar-nos amb caiguda lliure al buit, d'acord, en un lloc sense aire, i anem a afegir un element més, i ens posessin una bena als ulls, d'acord, tindríem exactament la mateixa sensació que si estéssim en un lloc sense gravetat, a l'estació internacional, o en un lloc amb molt poca gravetat, i ens venessin els ulls. Aquestes dos, o sigui, ells saben que estan en caiguda lliure i ells saben on estan, però si els enveneu els ulls, no us poden distingir si estan aquí o estan allà. Estan sentint la mateixa sensació ara mateix. I això tan simple es diu el principi d'equivalència i per Einstein ho va descriure com el pensament més feliç de la meva vida. I ell ho descriu com jo estava allà a les oficines de patents de Berna i estava allà jugant amb la cadira i de cop, ostres, em vaig donar compte d'això. Em vaig donar compte que aquestes dues situacions són equivalents. Són exactament la mateixa. I només d'això, d'aquesta idea feliç, es dedueix tot el que anem a veure ara. D'aquí surten els forats negres, d'aquí surt la curvatura de l'espai-temps, d'aquí surt tot això, surt d'aquesta base. És això, d'acord? Anem-ho a mastegar una mica, no? Anem a veure-ho una mica pas a pas. Aquest és el principi d'equivalència de quan, diguéssim, no hi ha aquesta acceleració, quan l'acceleròmetre no rep res, quan sembla que estiguem parats, d'acord? I l'altre és quan estem en una situació com aquesta, que és a la Terra, sotmesos a una gravetat, d'acord? Aquí he posat un nadó perquè exemplifica molt bé el fet que la gravetat fa que hagi d'anar 4 grapes, la gravetat el sotmet a que estigui a terra. En canvi, si aquest nadó estigués flotant a l'espai molt allunyat de qualsevol camp gravitatori gran, estaria tan tranquil i flotant. Per tant, aquesta situació i aquesta no són la mateixa, són molt diferents, d'acord? Ara bé, aquest coet comença a accelerar, vol anar a algun lloc i comença a accelerar. I anem a fer que acceleri a 9,81 metres per segon al quadrat, igual que l'acceleració de la Terra. D'acord, què passarà aquí? Doncs passarà que, primera, el nadó ha passat d'estar així a de cop a terra al terra, hi ha una cosa que m'està tibant cap amunt, com quan pugeu un ascensor, doncs de cop nota com una gravetat i començarà a moure's. I en aquest cas d'aquí, aquesta poma d'aquí caurà, i en aquest cas d'aquí la poma també cau des del punt de vista del nen, però aquí podem pensar si és la poma que cau o som nosaltres que anem a recollir la poma, però és exactament la mateixa imatge, és el mateix vídeo. Si tinguéssim una càmera allà dintre veuríem exactament el mateix, d'acord? Doncs això també és equivalent, Aquestes dues situacions també és equivalent. Per lo mateix que us he explicat abans, veieu que a tots els efectes la sensació que tenen aquestes dues persones o els experiments físics que nosaltres conduïm en aquesta situació o en aquesta donaran exactament el mateix, d'acord? I això és el principi d'equivalència de nou vist des d'un altre punt de vista. Anem-li a donar més voltes, d'acord? El que farem ara és fer passar un làser, un raig de llum, horitzontalment, alhora que nosaltres estem accelerant cap amunt. Per tant, la llum es mourà lateralment horitzontal i nosaltres anirem pujant amb el coet. I fixeu-vos el que passa, Va avançant i la llum segueix recta, però nosaltres, mentre es mou la llum, nosaltres hem pujat. Ara anem a fer el mateix, però mirat des de dintre del coet, des del punt de vista del coet, d'acord? Des del punt de vista del coet, el coet no es mourà, sinó que si nosaltres avançàvem amunt, ara seran les altres coses que avançaran cap avall, per exemple, la llum i la lluna que està aquí. Llavors, això comença a baixar, comença a baixar, comença a baixar. I què ha passat aquí? Estem accelerant, d'acord? Aquesta llum començarà a baixar respecte a nosaltres i cada cop baixarà més ràpid, perquè nosaltres estem accelerant. Llavors, si poguéssim fer molts fotogrames per segon, veuríem que el que està passant és que amb aquest raig de llum, mentre ha travessat, s'ha corbat. Esteu tots d'acord amb mi? M'esteu seguint? Sí? Toni, tens una pregunta? Sí, no passaria el mateix també si la velocitat fos constant? Si la velocitat fos constant, també passaria el mateix, però no es corbaria. Veuríem
no? Veuríem poder una línia diagonal, però si acceleres, que és el punt on vull arribar, tu aquí veus una curvatura, i això és molt estrany. Digue'm, Toni. Que era un examen, això. Vale. Per tant, enteneu això? O sigui, agafem punt, si anéssiu fent punt a punt, no? Com que cada cop anem més ràpid, aquest punt cada cop el marcaríem més avall més ràpid. Per tant, descriuríem una corba que aquí he exagerat moltíssim. I ara jo dic, per tant, la llum es corba quan la observem des d'un sistema de referència accelerat. Per això no ens agraden els sistemes de referència amb acceleració, ens agraden els sistemes de referència inercials, d'acord? Perquè la física en un sistema de referència accelerat passen coses que vosaltres ja sabeu que no semblen que no siguin tan de veritat com és que la llum es corba. És una mica estrany. Però en un sistema accelerat veuríem això. Però si m'heu cregut abans, quan us he dit lo del principi d'equivalència, i m'heu cregut quan us he dit que aquesta situació d'aquí és exactament la mateixa que aquesta situació d'aquí, llavors convindreu amb mi que la llum es corba deguda a la gravetat també. Perquè un sistema accelerat o un sistema sotmès a l'acció de la gravetat és exactament el mateix. Pel principi d'equivalència, que és la idea fonamental de tot això. Per tant, mireu on hem arribat amb 4 dibuixets. Hem arribat a que la llum es pot corbar degut a la gravetat. I forats negres, no? Què és un forat negre? Doncs un lloc on ni la llum pot escapar. Per tant, la llum entra, engolleix aquesta llum, es corba cap allà. La llum que anava pel costat es corba, es deforma i entra cap allà. Doncs ve d'aquesta idea fonamental. I ara aquí ja sé quina és la vostra pregunta. Però això s'ha comprovat o no? Doncs anem a mirar. I hi ha una demostració molt simple, un experiment que es va fer el 1919, que va fer un astrònom, Eddington. Fixeu-vos que crec que la teoria de relativitat general és del 1915 o 16, doncs el 1919 van dir, ei, tinc una idea per medir això, no? M'estàs dient, Einstein, m'estàs dient que la llum es deflecta i es corba davant d'un camp gravitatori important. Llavors, ell va pensar, si mirem a les estrelles, la llum que ens arriba té unes posicions concretes. Si hi hagués una massa molt elevada, un camp gravitacional molt elevat entremig, aquesta llum poder es corbaria una mica. Llavors va dir, ostres, si jo pogués mirar les estrelles mentre hi ha el sol a davant, poder aquesta llum es deformaria una mica. Clar, fer astronomia de dia és una mica complicat, és difícil guanyar-s'hi la vida, no? Però, simplement havíem d'esperar que hi hagués un eclipse solar, d'acord? Llavors, en un eclipse solar, el cel es torna fosc i podem veure les estrelles, d'acord? I a més, mentre durant l'eclipse solar, tenim, al costat d'aquelles estrelles que estem mirant, tenim una massa molt important que té una gravetat molt important com és el Sol. I el que va passar és això. Va passar que l'observació que es fa de nit quan no hi ha el Sol i l'observació que es va poder fer aquell dia amb la presència del Sol va fer que les estrelles canviessin aparentment de posició. L'estrella que sempre havíem vist aquí, de cop la vam veure aquí. I justament aquesta diferència de posició, que és molt i molt, molt petita, coincidia amb el que havia predit la teoria d'Einstein. D'acord? I perquè entengueu una mica el que està passant, és això, és el que us he ensenyat abans, és que aquesta estrella comença a emetre llum cap a totes direccions. Doncs, aquí ens la bloca el Sol, la que ve per aquí, però la que se'n anava cap allà i que no ens hagués arribat a nosaltres, degut a que hi ha un camp gravitatori, comença a curvar-se i ens torna a arribar a nosaltres. I clar, nosaltres quan veiem la llum diem, doncs això, com que ve per aquí, deu ser perquè l'estrella està allà. Per tant, de cop, l'estrella sembla que estigui a un altre lloc. I a mi em sembla genial això i em quedo com tranquil en què sembla que això és veritat. I ara, evidentment, han passat 100 anys i tenim moltes altres observacions molt interessants. Això no és una observació, és una simulació, però és el que passaria davant d'un forat negre i una galàxia que ho creuaria, o aquí estrelles es generarien aquest tipus del que anomenem una lent gravitacional. De cop és com una deformació de la llum. I això, aquesta és una imatge del James Webb Telescope, és una de les primeres imatges del camp de fons, on es veuen, el que veieu aquí no són estrelles, el que veieu aquí són galàxies. Vull dir, això és una imatge molt i molt llunyana i tot això són un munt de galàxies i fixeu-vos aquí al mig el que hi ha és el que s'anomena un clúster de galàxies. És un cúmul on hi ha moltes galàxies. Demà el Toni us explicarà que normalment
on hi ha acumulació de galàxies, també hi ha una acumulació de matèria fosca i encara fa que hi hagi més gravetat, però independentment, si no hi hagués matèria fosca, pel sol fet que hi ha tantes i tantes galàxies, faria que la llum es deformés. I aquesta imatge, no sé si la veieu, que és com una mica estranya, hi ha totes aquestes deformacions, i si la mirem amb més detall, aquesta o alguna similar, com per exemple aquesta d'aquí, que és el mateix cas, que és que hi ha com tota una acumulació aquí de galàxies que deforma la imatge. Fixeu-vos una cosa, aquesta galàxia d'aquí s'assembla molt a aquesta d'aquí i també s'assembla bastant a aquesta d'aquí. No és només que s'assemblin, és que són la mateixa galàxia, d'acord? Són la mateixa galàxia. Per què són la mateixa galàxia? Potser aquí s'entén una mica millor, perquè un element brillant, com pot ser una galàxia o un quàsar, quan emet la seva llum, si aquí davant té un camp gravitatori molt gran provocat per una galàxia o per un forat negre, pel que sigui, farà que la llum que s'anava per dalt torni a baixar i la llum que també anava per baix torni a entrar. Per tant, pots veure la mateixa imatge venir de diferents direccions. De fet, quasi bé forma un anell, perquè és que qualsevol direcció farà que et torni a enfocar la llum cap a tu. I una cosa que a mi em sembla molt, molt interessant d'això és que, a part que podem veure la mateixa galàxia diversos cops, diries, no ens està donant més informació, però sí, perquè aquests camins que ha recorregut la llum són diferents. I això és molt interessant, perquè aquestes imatges són imatges de la mateixa galàxia en diferents moments. I aquí podem veure que poder això estava en un estat una mica diferent. Això, i podem veure una evolució de la mateixa galàxia perquè estem obtenint 3 vídeos en temps real de moments diferents. Tornem a el que hem dit abans, no existeix un temps absolut i això ens permet que estem veient la mateixa realitat en 3 moments diferents. És una cosa que és bastant paradoxal. Mira com vaig de temps per fer una pausa. Sí, crec que aquí podríem fer una petita pausa de 5 minuts i seguim per no allargar-ho molt. Sembla bé si la fem aquí. Perfecte. Engegar els llums i aprofitar amb això, amb aquesta imatge. I jo aquí, mentre estava fent la presentació... Tranqui. Vaig pensar, ostres, aquí hi ha una cosa interessant, que és que aquesta llum, que viatja a la velocitat de la llum, ho fa per un camí que està corbat. I vaig dir, clar, nosaltres no podem crear res que vagi més ràpid que la velocitat de la llum, però podem crear alguna cosa que vagi a un 99% de la velocitat de la llum. Sí? Això podríem arribar-ho a fer. Llavors dic, i si fem alguna cosa que va a 99% la velocitat de la llum, però en vez de que vagi donar aquesta volta, la fem anar recta? Arribaríem abans? No? És a dir, podríem fer drecera i ser més ràpids de la llum anant una mica més lents perquè recorrem menys distància? Què creieu? La resposta és que no, està claríssim. No, si no diràs, hòstia, aquest tio s'acaba d'inventar aquí alguna cosa, ara sí que em podríeu aplaudir, si això fos veritat. No, perquè no és veritat, no aplaudiu. Ara que ha marxat el Javier, ja no em sento amb tanta pressió. No, i bàsicament la resposta és que no, perquè aquest camí blau, que aquí sembla més curt, no és més curt, és més llarg. Això ho veurem en una imatge, doncs resulta que no, la llum és molt llesta. La llum, de fet, no viatja a la velocitat de la llum, viatja a la velocitat de la causalitat, de com la informació es propaga, de com la física, de com la realitat es propaga, i per tant viatja a la velocitat màxima que es pot viatjar. La llum escollirà sempre el camí més curt. I aquest és un camí més curt. I direu, ostres, un camí més curt? Bueno, és que el camí més curt no sempre és una línia recta, d'acord? I això és gràcies a eliminar el 5è postulat. I hi ha un camí que és el més curt, però depèn de la geometria. En aquest cas, si nosaltres estiguéssim confinats sobre aquesta superfície i no poguéssim travessar-la, el camí més curt no tindria per què ser una línia recta. I això aquí és una mica abstracte, però això també és un fet sorprenent. Si tu vols anar amb un avió de Nova York a Moscou, no passes per Anglaterra, passes per Reykjavik. I dius, com? I si us fixeu, és un camí més curt, però és perquè ho estem projectant en una geometria que no és la que toca. Nosaltres estem veient imatges tridimensionals euclidianes d'un univers que pot no ser així. I és el mateix cas que aquest d'aquí. Si poguéssim prendre un punt de vista des d'una dimensió superior i veiéssim la curvatura de l'espai tridimensional, potser la veuríem clarament. Diríem, ostres, sí, és corbat, però clar, des de dintre és molt difícil. Per això abans no li volia dir rectes,
perquè aquest concepte de la línia recta només ens funciona amb la geometria euclidiana. En una geometria qualsevol, en una geometria esfèrica parlaríem del que es diu un cercle màxim, que seria el punt més curt que uneix aquests dos, la línia més curta que uneix aquests dos punts. Però en genèric, en una geometria qualsevol, es parla de geodèsica. La geodèsica és la nostra línia recta extesa, extenent el concepte, generalitzant el concepte d'una línia recta a qualsevol geometria. I el que està passant és això. Si la llum assumim que sempre agafarà el camí més curt, per tant seguirà una geodèsica, i hem vist que aquesta geodèsica no és una recta, doncs això ens dona un indici de que el que està passant és que per allà un viatge a la llum, que és per l'espai-temps, doncs possiblement no és pla i possiblement tingui una curvatura. I això és una representació de com a l'espai, i compte, que aquestes representacions sempre són dibuixos, sempre són 2D, podríem fer-ho 3D, però tampoc seria suficient. Recordeu, es deforma l'espai, però també es deforma el temps, d'acord? Es deformen les dues coses. I aquí, si ho veieu, aquesta llum de fet està agafant el camí més curt, perquè si vosaltres volguéssiu anar rectes, fixeu-vos l'espai el que fa. L'espai fa un pou de gravetat que faria que aquell camí encara fos més ràpid. Per tant, això, espero que vagi com prenent sentit aquesta noció, i tot surt del principi d'equivalència. Bé, hem parlat de la llum, ara ens podem preguntar el que us acabo de dir, la gravetat també deforma el temps, i la resposta és sí. Aquesta imatge ho explica molt bé, per altres motius segurament, però són rellotges deformant-se sobre l'efecte de la gravetat. M'encanta aquesta imatge. I no sé si heu vist... Tothom ha vist aquesta pel·lícula? Si algú no ha vist Interestelar, mireu-la, perquè a part que ens encanten les pel·lícules de ciència-ficció, però és que a mi aquesta encara m'agrada més perquè és una pel·lícula que el que diu és anem a buscar elements de la realitat general, i surten forats negres, surten forats de cuc, surt dilatació temporal, és com, són temes que poder nosaltres en aquest context ens agraden, però que aplicat una pel·lícula pels grans públics i fer-ho entretingut, ostres, està molt ben aconseguit. I a més van tenir la col·laboració d'aquest senyor, que és el Kip Thorne, que és el Premi Nobel de Física en 2017, i també m'agrada que aquesta persona rebi el Premi Nobel de Física perquè jo vaig estar treballant en detecció d'ones gravitacionals i li van donar el Premi Nobel per la primera detecció que es va fer d'ones gravitacionals, que no és res més que aquestes pertorbacions de l'espai-temps, aquestes deformacions, quan hi ha masses i energia que es mou, aquesta configuració, no tenia pensat parlar d'això, però si tenim aquesta forma d'aquí i aquest sol es mogués, vosaltres veieu que aquest llençol es començaria a moure i hi hauria una propagació d'aquestes deformacions, això són les ones gravitacionals, doncs això també és una predicció, i vam tardar 100 anys en detectar la primera i dir, ei, sí, aquí Einstein també tenia raó. Tornem a la pel·lícula. En la pel·lícula hi ha un moment, estan en una galàxia llunyana, no sé què, i hi ha un moment que estan buscant, crec, no sé si planetes habitables o crec que estan buscant senyals, hi ha com unes senyals estranyes que volen averiguar. I una missió d'uns anys anterior, crec que de, no sé, 10 o 15 anys anterior, havia arribat a un planeta i havia com enviat una sonda dient ei, aquí hi ha coses interessants, però reben una senyal molt fragmentada i decideixen anar allà a rescatar el pendrive que estarà per allà a algun lloc i curiosament a Terra ni el troben, vull dir que també és una mica, evidentment és ciència-ficció màxima. I la curiositat d'aquest planeta on van és que està donant òrbites no al voltant del Sol, d'un Sol, d'una estrella, està donant òrbites al voltant d'un forat negre. I això crec que, no sé si s'ha arribat a trobar algun, però s'ha teoritzat i crec que sí, que s'ha trobat que és possible que un planeta orbiti al voltant d'un forat negre. Al final, si l'òrbita té suficientment velocitat i tal, pot contrarrestar la gravetat i podria ser, hauria d'estar bastant allunyat. Però clar, aquesta gravetat és molt, molt elevada, i llavors el que fan és com aparquen la nau al mig de l'espai, la nau principal, i agafen una nau més petita i se'n van a buscar la mostra i tornen. I deixen a un col·lega a la nau principal i li diuen ara venim,
anem allà un moment a rescatar aquest pendrive i ara tornem. I diu, vale, sí, em quedo... I crec que és que em vaig tornar a mirar la pel·lícula per parlar d'això i és molt graciós. El tio diu, vale, bueno, em quedo aquí a fer uns càlculs de relativitat general sobre el forat negre i no sé què, no? I surt allà amb un boli i un paper i dic, bona suerte, no? I el tio li diu, bueno, ara venim, no? I se'n van, no? Però clar, en aquest planeta, com que hi ha una molt forta atracció de la gravetat degut al forat negre, doncs passa això, no? Passa que una hora en aquest planeta són 7 anys a la Terra i també 7 anys en la persona que està en aquesta nau en repòs, diguéssim, bastant lluny del camp gravitatori, perquè la gravetat que tenim a la Terra és molt baixa, no? I clar, cada hora són 7 anys, i passa el típic que passa a les pel·lícules, tot el drama, no? Se'ls hi lia. Arriben allà, bueno, troben el pendrive de seguida, però no troben a la persona i diuen, home, com vols trobar la persona si va venir aquí fa 15 anys? Però clar, fa 15 anys vol dir que fa 2 hores que aquesta persona està aquí, poder encara està viva. I això també, dic, hòstia, és una cosa que va passar 15 anys, van arribar allà i només havien passat 2 anys allà, 2 hores allà, no? Bueno, els hi ve com tota una marea molt gran, perquè com que hi ha una gravetat molt gran, doncs les marees són molt més grans, no poden arrencar el motor, total, que quan tornen amb aquest pobre senyor, no, han passat 23 anys, no? Li han dit ara venim i havien passat, doncs això, 3 hores i havien passat 23 anys. Jo aquí he de dir que es podien haver currat una mica més la caracterització del personatge perquè només li van ficar una mica com de puntets blancs a la barba, però a mi no em dóna la sensació que aquest home hagi envellit 23 anys, d'acord? Però així és com ho expliquen, no? Però bueno, és una mica aquesta paradoxa que hem dit, això és certament real, això podria passar, això podria ser així, no? Per uns ha passat 3 hores i per aquesta persona han passat 23 anys, no? I aquí, aquest és un tema que ja ho hem parlat diverses vegades, per tant el passaré molt ràpid, hem parlat dels satèl·lits, el Saúl ens ha dit que els satèl·lits, degut a que estan a una velocitat bastant ràpida, orbitant, doncs el seu rellotge el seu temps respecte al nostre s'enlenteix una mica cada dia, però degut a la gravetat, com que tenen molt menys gravetat, el seu rellotge s'accelera, s'avança respecte al nostre 45 segons al dia i si fem la resta al final hem de fer aquest ajust. La broma aquesta que ho van enviar a l'exèrcit amb 2 rellotges ja l'he fet, per tant la puc saltar ràpid. I ara vaig encetar l'última part de la xerrada, que és una part una mica llarga, intentaré fer una mica més ràpid, i és una part molt més matemàtica i no tan divulgativa com fins ara, d'acord? En el moment en què d'això, aixequeu la mà, paro, o us podeu aixecar tranquil·lament. Intentaré ara posar una mica de matemàtiques a això que hem fet, d'acord? Llavors, clar, us vaig fer una guia per a principiantes de com medir la curvatura de l'espai. Llavors, el primer que hem de fer és repensar el concepte de distància. I comencem amb el teorema de Pitàgores, d'acord? Tenim un triangle i medim... Aquí el que volia medir és la distància entre 2 punts, però per fer-ho m'he pujat d'un triangle perquè es vegi clarament que tenim un cateto al quadrat, tenim l'altre cateto al quadrat, fem el teorema de Pitàgores i trobem aquesta distància. La distància és una cosa molt interessant, perquè així com si jo canvio aquest sistema de coordenades i el passo a girar, aquest 4 i aquest 3 canviaran perquè la nostra x serà una altra, però el que no canviarà mai és que aquesta distància serà 5. Per tant, nosaltres diem que la distància en geometria, aquí no estic ficant el temps, estic en un espai 2D, és un invariant, no depèn del sistema de coordenades, això ens va molt bé, que sigui un invariant, és un lloc on sempre això serà 5. La versió del teorema de Pitàgores per triangles molt i molt petits, és simplement, en vez d'increments, es fiquen diferencials. Això és un increment infinitament petit, és la part, diguéssim, més conceptual. Per tant, això és res més que el teorema de Pitàgores, però infinitesimal, que és amb el que treballem a física. I el concepte d'infinitesimal és el que us dic, són com petits increments en aquestes direccions del sistema de coordenades, petits increments en el pla tangent a aquestes 2 direccions. Bé, si canviem el sistema de coordenades, si ara aquí, en vez d'aquesta x i aquesta y, agafem una altra x i agafem una altra y, fixeu-vos que el triangle que estic agafant donarà això, donarà, no sé, 2 i 7, o 2 i 6, o el que sigui, i al final aquesta... No, 2 i 6 no pot ser, 2 i 4, i al final això donarà 5 igual, o el que sigui.
Per tant, el que us deia abans, aquest concepte d'aquí, el teorema de Pitàgores, el que ens està donant és una distància i aquestes distàncies infinitesimals, infinitament petites, no depenen del sistema de coordenades. Això és un invariant. A més, no poden dependre no només de si fem servir coordenades cartesianes x, y, podríem fer servir unes coordenades qualsevols. En aquest cas podríem fer servir un radi i un angle. Quan fem servir un radi i un angle, els petits vectors, aquests no són vectors, però aquestes petites direccions infinitesimals serien aquestes d'aquí, una mica més d'angle, una mica més de radi, i podríem escriure el teorema de Pitàgores o com es calcularien les distàncies en aquest nou sistema de coordenades i té una altra forma. Això ho podríem debatre una estona i justificar-ho, però surt així. Veieu que és semblant a això, però és una mica diferent. És normal que sigui diferent. I aquí veiem que hi ha com una mena d'estructura. Veiem que aquí hi ha com un pattern. Hi ha com per medir distàncies, al final, les coordenades que faci servir apareixen com aquí al quadrat i apareixen amb uns coeficients a davant a vegades sense coeficient, que podria ser com un 1, i comencem a detectar aquí com una mena de patró. I això ho podríem arribar a generalitzar i dir que donat dos variables o dos coordenades, la distància, o aquest teorema de Pitàgores, es podria descriure a partir de combinacions d'aquestes dues coordenades, d'aquestes dos infinitesimals. Podríem tenir la x per la x, la x per la y per la x i la y per la y. I podríem posar-hi numerets a davant de cada una d'elles. O sigui, en general, sembla que totes complirien això. Llavors, anem a fer el cas concret d'aquesta, que és, de nou, el teorema de Pitàgores, que és la més fàcil. Doncs seria ficar un 1 aquí davant, la a valdria 1, la b valdria 0 perquè no hi ha termes creuats, i davant de di al quadrat, que està aquí, hi faltaria un 1. Per tant, si tinguéssim aquests quatre numerets, necessitaríem posar un 1 a la a i un 1 a la d. I dius, per què estem complicant tot això del teorema de Pitàgores, que ja era molt fàcil? Veurem on arribarem amb això. Llavors, ja us dic, aquí si hi ha algun pas matemàtic que us sembla molt complicat, no us preocupeu, intenteu-vos quedar amb el concepte. I tot això, aquesta multiplicació, també es podria fer amb matrius i vectors, i seria ficar aquests quatre numerets en una matriu aquí al mig, entre aquest vector i aquest vector, on tenim els diferencials, els infinitesimals de les coordenades. Doncs si introduïm aquí aquesta matriu amb l'ABCD, ara no ho faré, si hi hagués el Javier ho faria segur, acabaria donant això d'aquí dalt, però és fer multiplicacions, de nou, de batxillerat. I aquesta matriu d'aquí, se li anomena la mètrica, d'acord? I la mètrica, el que serà, és l'element clau que ens defineix com es poden mesurar distàncies en un espai concret, d'acord? En aquest cas, la mètrica d'aquest problema d'aquí és aquesta mètrica d'aquí, és un 1 i un 0. Aquesta mètrica li direm G i aquí li posem uns índexs, perquè puguem canviar, podem posar-hi una x i una y, una y i una y, aquests són uns índexs genèrics, ara no ens preocupem d'això, és un índex que li puguem posar a un angle, un radi, el que nosaltres vulguem. I es generen aquestes matrius, que si aquí tenim la xuletilla, que hi ha la A, la B, la C i la D, crec que això ho podeu veure tots, què hi ha davant del dx? Doncs un 1, la A val 1, doncs posem un 1 aquí. I què hi ha davant del di? La D, aquí hi ha un 1, no hi ha res, és a dir, ja multiplicant per 1, doncs ja tenim la mètrica d'un espai pla en coordenades cartesianes. L'altre que us he posat abans, que era aquesta d'aquí, que era fer el mateix en un espai pla però fent servir un radi i un angle, donaria això d'aquí, la mètrica. És una mètrica que és diferent. Tenim un 1 aquí davant i tenim un r al quadrat aquí davant. Crec que hi ha un altre exemple més. Anem a fer la famosa superfície esfèrica aquesta, que hem dit que no era una superfície plana. Doncs té una altra expressió, que això ho podríem arribar a derivar, de com es medeixen les distàncies aquí. I un cop sabem com es medeixen les distàncies, un cop traiem el teorema de Pitàgores per a aquesta superfície, podem de nou construir-nos aquesta mètrica. Aquesta, com us dic, no és plana. Ara anem a fer un petit pas, anem a fer un més difícil todavía, que és, no només tenim l'espai, una x i una y en aquest cas, sempre són de dues dimensions, anem a afegir el temps aquí. I això li he demanat al Saúl, i moltes gràcies per introduir-ho una mica abans, que en aquest cas, quan combinem l'espai i el temps, tenim un nou concepte, que és el que nosaltres l'anomenem espai-temps, i ho has de dir ràpid i seguit, no és l'espai, el temps és l'espai-temps,
i on tot es deforma, però és una cosa que no podem visualitzar. No puc fer una imatge de 4 dimensions, però són 4 dimensions i totes les volem tractar de la mateixa manera. És a dir, què quieres más, a tu padre o a tu madre? Què estimes més, el temps o l'espai? Són indiferents. La relativitat general les tracta de forma igual, d'acord? Les tracta de forma igual. Llavors el que fem és, ara tindrem 4 variables, però hi ha un petit detall, d'acord? Que clar, com que el temps el medim en, no sé, en hores o en segons, i l'espai el medim en metres, aquí sempre tindrem problemes. Llavors el que fem és multiplicar el temps que tardi entre anar a un punt a un altre, el multiplico per la velocitat de la llum i tinc una distància. Si jo tinc, no sé, la velocitat de la llum en anys llum, perdó, si jo tinc la velocitat de la llum de no en metres per segon, sinó quants anys tarda, com ho diré això? Si tinc el temps medit en anys, d'acord? I ho multiplico per la velocitat de la llum, doncs tindré la distància en anys llum. I un any, per la velocitat de la llum, doncs tindré un any llum, que és una distància. Doncs jo puc medir la x, la y, la z en anys llum, i llavors tots són metres, quilòmetres en llum, el que vulgueu. De cop ja tots tenen les mateixes unitats, tots són distàncies. Doncs el teorema de Pitàgores en l'espai-temps de la teoria de relativitat especial que us ha mostrat abans el Saúl és aquest d'aquí. I això és molt curiós, li he donat bastantes voltes, no us explicaré per què surt un menys, però surt un menys aquí. Sumem tots aquests infinitesimals d'espai, però quan anem a afegir el temps hi hem de ficar un menys. I això és molt interessant perquè aquest càlcul el podeu fer en qualsevol sistema de coordenades, de referència, on sabeu que els rellotges canviaran, les posicions canviaran, però si són sistemes de referència inercials, el que tu mesuraràs des d'un sistema o mesuraràs des d'un altre donaran el mateix. Per tant, això és l'essència de la distància quan ajuntem l'espai i el temps, i li diem interval. Ja no és una distància física d'espai només, és una distància en el sentit de l'espai-temps. I té una mètrica. Té una mètrica que, repasso, què era la mètrica? Era aquesta matriu que ens indica com en una geometria, com la geometria de l'espai-temps, ens permet mesurar distàncies, o en aquest cas intervals. És aquesta mètrica d'aquí. Aquesta mètrica d'aquí crec que mai l'he vist escrita així i crec que sempre l'he vist escrita així, d'acord? Amb uns, que és més bonica. I què s'ha fet aquí? S'ha fet una cosa que els agrada molt fer els físics, que a mi em va xocar molt com a enginyer, que era dir, la velocitat de la llum no importa, l'eliminem, li posem un 1, que valgui 1, i és el que us he dit abans, és canviar d'unitats. I després ja la recuperarem, si fa falta. Si els enginyers volen calcular alguna cosa amb això, que no crec, ja la recuperareu, ja us espavilareu de saber on estava. Ells la tatxen i posen un 1, i tot és més bonic així és molt més bonica aquesta fórmula, i aquesta matriu, que és un tensor, és la mètrica, que s'anomena la mètrica de Minkowski, i que ens descriu les distàncies, es descriu una geometria que és plana, en 4 dimensions, i que és la que quadra amb la relativitat especial. Què passa? Abans hem dit que la geometria no sempre serà plana, no? I hem vist aquesta imatge d'aquí. Aquesta imatge d'aquí és una geometria que no és plana. Doncs en aquesta imatge, la mètrica, si demanéssim com calcular les distàncies, hem vist abans que aquí el teorema de Pitàgores falla, perquè us he dit abans, hòstia, per què no anem més ràpid per aquí al mig? Doncs no és més ràpid. Resulta que ja no tenim aquesta matriu tan bonica i tan simple, sinó que tenim una amb tot de numerets aquí que hem de trobar. Però no passa res, el concepte és el mateix, i partim d'aquí. Si nosaltres podem trobar aquesta mètrica, podrem acabar entenent com es deforma aquest espai i com es calculen les distàncies. Però hi ha una cosa molt interessant, que és que localment, si fem un zoom, sempre, en qualsevol punt, podrem trobar un espai on la mètrica que funciona és aquesta. 10 minuts, m'avisen 10 minuts. Serà impossible això, veurem on arribem. I ens falta un petit pas, i ara aquí és on passaré slides una mica ràpid, que és, en vez de la mètrica, que està molt bé, el que realment ens diu si un espai té curvatura o no és una altra cosa, entitat, molt complexa, que es diu el tensor de curvatura de Riemann. I aquí és on ja comencen les matemàtiques de veritat. I ara només us obro una finestra això i us la tenco molt ràpidament. Per calcular això és fer unes derivades d'això.
però són aquestes derivades. Per tant, el tensor de curvatura de Riemann són unes derivades d'uns altres catxarros que es diuen els símbols de Christoffel, que són un bon Christopher, i aquí cada símbol de Christopher són combinacions, contraccions de la mètrica amb derivades. Això és complicat, d'acord? I si em donguéssiu quantes hores, poder pas a pas aniríem a poc, però aquí ens ho saltarem. Lo interessant és que un cop haguem calculat això, que algú calculi, un cop ho tenim, tindrem un espai que serà pla sempre que totes les components siguin 0. Si n'hi ha una que ja no dona 0, és que hi ha curvatura. D'acord? Tots aquests càlculs són molt complicats, però la intuïció d'aquests càlculs és molt més simple. I és tan simple, no sé si això quedarà clar, com intentar fer això. Imagineu-vos que partim d'aquí 2 persones amb una fletxa apuntant cap a la mateixa direcció. Aquesta fletxa ha de ser sempre tangencial a la nostra superfície. I jo recorreré aquest camí blau intentant que sempre sigui tangencial. D'acord? I tu, la mateixa fletxa que tenia la mateixa direcció, recorreràs aquest camí d'aquí. Ens trobem en un altre punt, tanquem un cercle i comparem les nostres fletxes. Si les nostres fletxes, després de fer aquest cercle, tornen a apuntar al mateix lloc, estem en una geometria plana. Si després de fer això, quan ens trobem aquí dalt, les fletxes són diferents, estem en una geometria corbada. I la diferència entre aquestes dues fletxes és una proporció d'aquest tensor de Riemann que us he ensenyat. Per tant, bàsicament els càlculs busquen de buscar això, de buscar si hi ha curvatura fent-ho així. I no ens cal sortir-nos de l'espai per veure això, ho podríem fer dintre del mateix espai. Podríem agafar l'espai, anar a donar una volta, tornar i diré, ostres, he passat per un espai corbat. Com faig això? Ràpid, aviam. Aquesta és l'equació final, que em venia de gust posar-la. Evidentment no anirem molt en detall, però aquestes són les equacions de camp d'Einstein. I fonamentalment aquest carro d'aquí, que és el veuen compactes, senzilletes, boniques, tampoc intimida molt això, al final hi ha 4 lletres, no n'hi ha gaires més. Aquesta d'aquí, aquesta G d'aquí és el tensor d'Einstein, es pot descomposar en aquests dos d'aquí, que són contraccions del tensor que us he ensenyat abans de Riemann. D'acord? Però és igual tot això. El que diu l'equació d'Einstein és que la curvatura de l'espai, perquè això parla de Riemann, parla de la mètrica, d'això que us he ensenyat ara, ens descriu que la curvatura de l'espai ve descrita per això d'aquí. I això d'aquí és la massa i l'energia que aquest espai conté. D'acord? Per tant, l'espai es corba degut a que a l'espai hi ha una certa massa i una energia. I si la llegiu al revés, el que us està dient és que les partícules i la matèria es mouen sotmeses a la pròpia geometria de l'espai. Per tant, la podem llegir de dues maneres. I aquesta és una frase que no és meva, és de John Wheeler. L'espai-temps li dicta a la matèria com moure's i la matèria li dicta a l'espai-temps com corbar-se. Bé, doncs anem a veure aquesta equació que sembla tan senzilleta, només perquè us feu una idea de realment com és de complicada, d'acord? Ara, com que estem en 4 dimensions, tenim la mètrica aquesta que teníem abans, perdoneu, aquesta G, no és la mètrica, però aquest tensor té 16 components. Com que és simètric, acabaran sent 10. Per tant, aquesta equació que sembla una, no són una, són 10 equacions, d'acord? Llavors, hem dit que G era tot això d'aquí. Això d'aquí, d'acord, si ho expandim, té aquesta pinta d'aquí. I això d'aquí, si hi posem els sumatoris que hi ha, perquè els hem contraït, té aquesta pinta d'aquí. I això d'aquí, cada un d'aquests us l'hauria d'explicar. Doncs anem a agafar només aquest d'aquí. Aquest d'aquí, si mirem com es calcula això, aquest és tot això d'aquí. Hasta luego. Llavors, això no es pot calcular. No es pot calcular. Però, això ho calculem amb simulacions, a mà no es pot calcular. Però hi ha un cas molt concret i molt interessant on sí que es pot calcular, que és aquí, en un forat negre. Diu, hòstia, doncs que interessant que es pugui calcular això en un forat negre. I surt una solució relativament fàcil. Què és un forat negre? Un forat negre és quan una estrella molt massiva mor, deixa de produir reacció nuclear i, per tant, la compressió de la gravetat fa que col·lapsi i es col·lapsa tot en un punt. Doncs els forats negres, que són una conseqüència de la teoria d'Einstein, resulta que l'equació aquesta
la podem simplificar així. Per què? Perquè com que tota la matèria es concentra en un sol punt, al seu voltant en realitat no hi ha res. I per tant, tot això d'aquí que ens parla de l'energia i de la massa que hi ha al voltant de l'espai és zero i acaba sent una equació una mica més fàcil. D'acord? I crec que em saltaré uns slides per acabar, perquè si no... Aquí volia fer un meme, que no sé si l'hauria de fer, que és aquest, que és que els forats negres, el que us deia, que són tan simples com un punt, tota la massa, tot es concentra aquí. I llavors vosaltres dieu, ostres, però els forats negres sí que sempre se'ls representa, com en una regió. Aquesta regió, d'acord, és el punt des d'on hi ha la llum no podrà escapar. Però no hi ha res allà físicament, simplement és el límit a partir del qual la llum, si ja entra aquí, la gravetat ja la corba tant que se l'endurà cap aquí, però realment no hi ha res. I aquesta distància, d'aquestes fórmules, si tingués una mica més de temps us ensenyaria que dona això, però us ensenyaré a fer d'una altra manera, d'acord? I vaig a saltar-me uns slides i ho farem en 5 minutets i acabo amb això. Anem a intentar escapar-nos d'un forat negre, d'acord? Però abans hem d'intentar escapar-nos de la Terra. Com escapem de la Terra? Doncs hem de fer una primera, hem de posar una certa velocitat, una velocitat d'escapament que ens permeti, anirem frenant per la gravetat, però ens permeti sortir apurats a una velocitat final, 0, on ja no hi haurà gravetat i allà estarem ja flotant i tranquil. D'acord? Doncs quina és la velocitat inicial que hem de tenir? És bastant fàcil de fer. Hi ha dos components de l'energia aquí. Una seria l'energia degut a la gravetat, que ens fa anar cap avall, i l'energia cinètica, que ens impulsa cap amunt. L'energia de la gravetat és mgh, de tota la vida, i l'energia cinètica és un mig de la massa per la velocitat al quadrat. Bé, com que l'energia es conserva, tota l'energia que hem de tenir aquí a l'inici ha de ser l'energia que tindrem al final. L'energia que tindrem al final és 0. Per tant, l'energia que tindrem a l'inici és 0. És a dir, s'han de compensar aquestes dues energies. Tenen signe i les posarem amb signe i donarà 0. Doncs, si fiquem la famosa equació de la llei de la gravetat de Newton, que els que la conegueu bé i els que no us ho creieu, i la substituïm per l'mgh de tota la vida, que és la gravetat, la gravetat anirà canviant de punt a punt aquí. Com més ens allunyem, la gravetat passarà de 9,8 a 0, i la fórmula que ho descriu és això d'aquí. Doncs la introduïm aquí, i tenim l'mgh i tenim l'energia cinètica. I ara diem que això, per la llei de conservació d'energia, ha de ser igual a 0, perquè en l'estat final és 0, per tant l'estat inicial ha de ser 0, ens queda això d'aquí igual a 0. Això d'aquí igual a 0, això d'aquí igual a 0, passem un negatiu a l'altra banda, ens queda això d'aquí. Podem tatxar les masses, podem passar el 2 aquí, ens queda una velocitat i fem l'arrel quadrada. Si féssim el càlcul a la Terra, hauríem d'impulsar un coet a 11 km per segon perquè s'assegurés que s'escapa. Si ho féssim al Sol... em pensava que tenia aquest càlcul fet, no el tenim fet. Doncs hauríem de fer aquesta velocitat. Ara anem a fer servir això, i amb això acabo, per intentar escapar-nos d'un forat negre. Farem servir aquesta equació, d'acord? I el que farem és dir... Clar, d'un forat negre em diu que no em puc escapar. Doncs el més ràpid que jo podria anar és a la velocitat de la llum. No podria anar més ràpid que la velocitat de la llum. Per tant, si jo en aquesta velocitat d'escapament li dic que jo sóc capaç d'escapar-me a la velocitat de la llum, què passa aquí? Doncs li poseu C aquí, passeu l'arrel quadrada a l'altra banda, aïlleu la R i ens diu que tu et podràs escapar sempre i quan tinguis aquesta velocitat, però ho facis a aquesta distància, a una distància que és el radi de Schwarzschild, és a dir, ho faiguis a fora del radi a partir del qual ja no et podràs escapar. I aquest resultat d'aquí, que surt de fer totes aquelles equacions tan complicades, també surt d'un concepte tan bàsic com aquest. Per posar-vos un exemple, si el nostre Sol es convertís, que no ho farà, en un forat negre, tindria un radi, aquesta zona de no escapament tindria un radi de 3 quilòmetres. I si ho fes la Terra, tota la massa es concentraria en un punt
I tota aquesta tracció, aquest punt de no retorn, seria tan petit com un centímetre. I crec que aquí he de parar perquè ja és l'hora i potser us deixaré que feu alguna pregunta. Són les 6. Si us sembla bé, fem un parell de preguntes aquí i com que és l'hora que havíem de plegar, doncs agafem un parell de preguntes i ho deixem aquí. Adéu. Sí. Perdona una pregunta. Tu dius que si m'ho recorda, o sigui, la llum es va afectar per la gravetat, o sigui, ja no és curva. Però la llum no té cap matèria, de fet, no? Però està influenciada per la gravetat, igualment. Bueno, està influenciada per la gravetat, sí, però el fet que es curvi és la nostra perspectiva. En realitat no s'està corbant, està seguint una línia recta, però el concepte de línia recta en una geometria que no sigui un full de paper, com has vist sobre el planeta Terra, és natural aquella curvatura. Simplement està seguint el camí, diguéssim, que li dicta l'espai. No és per la gravetat. És per la gravetat. La gravetat deforma la geometria, deforma l'espai-temps. I llavors la llum diu, bueno, jo vaig recte, però el concepte de recte és més general. El concepte de recte és, la llum no és que vagi a línia recta, la llum és que va per al camí.